Amb aquest viatge fa 17 vegades que he vingut en aquest país des del desembre del 2005. Com aquesta, que no cal desvetllar el nom perquè el tema és molt general, de majoria musulmana, de religió musulmana, l'ablació pot arribar al 90 o al 95%. 9 de cada 10 nenes són mutilades entre els 0 i els 3 o 4 anys. En totes aquestes poblacions sembla ser que per l'ablació es fa una festa. Una festa i l'endemà una gran festa. És un tema molt arraigat en el poble i sobretot amb les dones. Tenim el document d'una dona amb 5 fills i que n'està esperant un 6è, on ens diu que ella no ha practicat aquesta ablació amb les seves filles. Però ella mateixa ens va dir, a part de càmera, que això és una excepció. Jol. kii mu ne pour affaire lël bi. waaw bu njëkk lañ koy def mais léegi bi ñu déggee ne baaxul léegi bàyyi nañ ko mais bu njëkk ñëpp a def kenn kiiwul. waaw mën nañ la jël bi ngay xale. wala ñu xaar tam ba nga màgg nga jël ñu jël la mais comme léegi nee nañu baaxul ñun léegi bàyyi nañ man sama doom yi sax ñii yëpp suma doomu dëkkandoo rek waaye kiiwuñu defuñu. Abaraka. Amini. Ay la ko. Jambu goraw nu ëppal mais ah. Hey. Jambu ba ñëw. Pablo Hola. Hola. Així com les noves tecnologies van arribant en aquestes poblacions a l'interior de la Casamance, penso que la incidència, i nosaltres que també estem arribant com a ONGs i també els periodistes, hem de començar a incidir en certs temes com aquest de l'ablació. No podem silenciar-lo. I és a partir d'ara que es denuncien certs fets que van denunciar-se a Gàmbia i que ara també es denuncien aquí a Casamance, que hem d'incidir d'una manera definitiva per erradicar aquesta pràctica. Estem a Ziguinchor, diumenge 5 de juliol. Soc a punt, d'aquí una estona, d'agafar el vaixell cap a Dakar. He estat aquí 18 dies. Aquest Ziguinchor és la capital de la Casamance. I en aquest encreuament de carrers, on hi ha dues gasolineres, on podem trobar amb tantes ciutats grans i petites d'Àfrica. El tema que aquesta vegada com a periodista m'ha portat aquí és el tema de l'ablació. A comarques com el Bluff o a la zona de Kafountine, a les zones d'Iola, a les zones musulmanes, on l'ablació arriba i passa al 90%. És aquí on penso que els periodistes, les ONGs que treballen amb els grups de dones, tots els europeus que estem aquí, penso que no podem amagar el cap sota l'ala, que hem d'incidir i afrontar aquest problema i intentar erradicar-lo. Jo ara, com he dit, agafo el vaixell cap a Dakar, demà passat soc a Barcelona i tinc els contactes establerts aquí per fer quelcom en els grups de dones de poblacions petites, que en aquestes poblacions petites passa del 90%. El que potser no faci la justícia en aquestes poblacions petites, on el cens moltes vegades ni es coneix i moltes vegades els nens i les nenes no s'inscriuen, hem de ser potser nosaltres els que amb la nostra denúncia, com fa unes setmanes o uns mesos una agent dels Mossos d'Esquadra va fer a Gàmbia, som nosaltres, en bona mesura, que hem de mirar d'esmenar aquest tema.